Dia després de les eleccions és, bé, un dia molt d'haver dormit poc i de moltes emocions. Ahir va ser un dia de moltes emocions. Sí, si em seguiu a Instagram, com que aquest vídeo estarà penjat tant a Instagram com a YouTube, ja haureu vist que ahir estava dels nèrbits, més dels nèrbits. Haig de dir que els resultats no m'han sorprès en excés. Sí que el de Vox per mi és com too much. I, bueno, suposo que per mi, per bastanta gent. Això de que entri l'extrema dreta d'aquesta manera és com, Dios, no, per favor. I, no sé, és com que 11 escons els trobo com molts, bastants, com masses. O sigui, que entrarien, ja m'ho pensava, però no imaginava que tanta gent els votés. És que no ho entenc. He estat veient aquest matí, avui és dilluns, 15 de febrer, i he estat mirant aquest matí el tema de qui pot votar aquesta gent, no? I clar, o sigui, tu saps el cens, no saps la gent que ha votat aquesta gent, però sí que quan fas enquestes doncs preguntes quina és la teva intenció de vot, o en el cas dels sondejos que són a peu d'urna preguntes a qui han votat, no? I clar, la majoria de gent està entre els 30 i els 40, si no m'equivoco, i és com que és una generació que em sorprèn que puguin votar a un partit com aquest, no? La majoria sí, és veritat que són sense estudis i totes aquestes coses, però, ostres, no sé, és com que què estem fent? Jovenalla, què estem fent? No sé, és com... Bueno, en fi. Total, que estic molt contenta. A part d'aquest drama, estic molt contenta perquè, vale, dintre del que podia passar, no ha sigut tan dramàtic. I és veritat que no es veu gaire canvi, perquè és clar que els socialistes i encara, o sigui, en les de 2017 els socialistes no tenien els escons que tenen ara i que tindran ara, però és veritat que Esquerra Republicana i Junts han estat governant durant tot aquest temps junts, i ara ho tornaran a fer, i és com que dius, si no ha canviat res, per què s'han fet unes eleccions? Doncs mira, gràcies a aquestes eleccions sembla que potser un moviment petit sí que hi serà. Tot això ho veurem en els pròxims dies, perquè sí que és veritat que Esquerra té com el poder per decidir si se'n va a una banda o se'n va a l'altra, però aquí en Comú Podem i la CUP tenen el poder de que es convoquin unes altres eleccions. Jo espero que estiguin tots a l'altura i a l'alçada, perdoneu, i puguem tenir un govern i no hem d'anar a eleccions un altre cop d'aquí 3 mesos, perquè too much. Jo crec que la gent ja estem a full, ja prou. I no sé, el tema dels pactes, clar, durant aquests dies fins al mes de març estaran doncs fent doncs, tot això, no? Parlant, dialogant, no? Aquest teatrillo que dic jo, a veure què és el que podem fer, què és el que no podem fer. Són reunions molt internes que no saps mai el que passa allà dintre, perquè una cosa és el que t'expliquen a les rodes de premses i les altres és el que després ha passat allà dins i les línies que es volen creuar, no? Normalment es redacten uns documents, els tres, en aquest cas 3 partits, redacten uns documents que tots els 3 han d'estar d'acord amb que no es creuin les línies. Tots recordarem, potser, que fa un parell d'anys va passar quan Podemos i socialistes van pactar i van veure la famosa abraçada entre Pedro Sánchez i Pablo Iglesias. Llavors, és això. Hi ha unes línies que no es poden creuar i aquestes són les línies que teòricament es debaten aquests dies. Són unes línies que realment a les reunions aquestes nosaltres ens enterarem, o sigui, des de fora ens enterarem de la meitat, i estaria a vegades bé
poder veure una reunió d'aquestes a primera mà, però clar, és veritat que surten coses vàries. No? En fi, que són reunions internes que es faran durant tots aquests dies i conto que a finals de mes potser ja tindrem una idea clara de si hi haurà govern o no hi haurà govern. Espero que no estiguin així fins al març, que ara no recordo el dia que hi ha Constitució del Parlament. I després de la Constitució de la mesa presidencial, que és el que ara hi havia en Roger Torrent i company, hi haurà la decisió de qui és el presi o la presi, que en aquest cas serà un presi perquè és l'Aragonès o és l'Illa, no hi haurà gaires més candidats que es presentin. Digo jo, però bueno, potser les coses canvien i després ja en parlarem. En fi, com a comunicat oficial, que estic molt contenta, que dintre de lo dolent, és veritat que Vox donarà molta guerra i que hi haurà moltes coses que costaran més de fer-se i es faran, doncs, valdre. Haig de dir que ahir jo vaig estar a un col·legi electoral on hi havia alguns dels de Vox i de fet hi havia una de Vox perquè tampoc no podien tenir tropocienta gent, només podíem ser un apoderat per X meses, per tant jo era una d'un i ella pues, anava sola, després el recompte podia ser més, però en aquest cas a ells els van enviar des de fora i és a dir que tampoc no va ser tan terrible dintre de lo terrible que podia ser. Va ser una mica tens en algun moment, però no passa res, tot es va superar i no passa res. I això, a part d'aquesta anècdota tan anecdòtica que potser us importarà poc, bé, l'anàlisi bàsic és que ara estarem en dubte fins a finals de mes de veure què passarà, no? Dubtes entre si la CUP, Esquerra Republicana i Junts, i entre si Podem, PSC i Esquerra. Personalment crec que serà més la primera opció que la segona, per tot el peripé que han estat muntant durant la campanya. Van firmar un acord conforme cap dels 3 partits independentistes pactarien amb socialistes, per tant intueixo que Borràs i Aragonès han tingut alguna de les converses prèviament. Intueixo, però no ho sé, Jo no en tinc ni idea, estic molt fora d'això i sóc més espectadora que res més i vivint-ho des de fora és com curiós. I a part d'això, doncs anirem veient a veure què fan, no? Els de Ciudadanos amb la patacada que s'han fotut, perquè s'han fotut una hòstia terrible, igual que el PP, que, en fi, no crec que hi hagin dimissions perquè és que és com molt complicat que hi hagin dimissions aquí darrere, però who knows, ja ho veurem. I això, i de la resta de partits, mira, PDeCAT, sorry, li ha fet la campanya a la CUP, sincerament jo des de fora crec que li ha fet la campanya a la CUP, però anant i venint la majoria de coses que posava, doncs no sé, i és un partit que ara mateix està bastant tacat. Ja veurem també aquest partit a veure què li passa, què fan, perquè clar, teòricament s'han com dividit entre PDeCAT i Junts i ara han de decidir què passa amb les alcaldies que tenen i amb totes les administracions que tenen conjuntament, si teòricament estan separats a un lloc, com és que la resta estaran together. No sé, dubtes i més dubtes dels que aniran sortint aquests dies. Esperem que no siguin coses molt greus. Segur que no, perquè a veure, estem enmig d'una situació com la de la pandèmia i la cosa anirà a poc, així, a ritme de... Bueno, ja veurem quin ritme és. Res, d'aquí un mes sí o sí tindrem Constitució presidencial, de la mesa presidencial, i després ja en parlarem. Apa, ens quedem amb aquest dubte, a poc. Aquest és el resum de la jornada electoral, una jornada divertida, intensa,
amb molts nervis per part de tots els partits, amb moltes incògnites i que sembla que les coses s'han quedat estancades, però la conclusió és que no està tan estancat. A veure què passa. En els pròxims dies segurament tindreu algun altre vídeo resum dels com aquest. Així és que ens veiem molt aviat, que vagi molt i molt bé.